bé. Doncs això, l'Associació de Comerciants de Can Aurell, que ara som nous i tenim ganes de fer moltes coses i de que hi hagi moviment, perquè tenim un comerç molt bo i l'hem de mobilitzar, l'hem de fer conèixer. Ja, és un poc a terra. Hi havia això, els altaveus i la ràdio, i no existia res, això.
És la gran festa de la ciutat, és una festa que fa de mal pronunciar, però ens agrada, a mi m'agrada, i tenim a la seva presidenta. Hi ha un moment que sona un campana.